I segurament en aquest moment hi ha gent que s'està tirant a la mà a les costes de Líbia, del nord d'Àfrica, mentre una Europa que se proclama hereva dels valors ètics del cristianisme gira l'esquena i barra el pas persones que fugen de la fam i de la guerra, cosa que posa en qüestió l'autenticitat dels valors sobre el que diu sustentar-se la Unió Europea. Recordarem l'impacte impressionant que va tenir des de tots els punts de vista els atemptats de dia 17 d'agost a Barcelona i Cambrils, que ens van fer donar de com de fràgil és la vida i de com de fràgil és la convivència en un context multicultural com és el nostre. Van donar un exemple en el món en respondre positivament davant aquella situació dramàtica. Van respondre amb una apel·lació a la pau, a l'educació i a l'enfortiment del diàleg intercultural precisament per fer front a la barbàrie. A Menorca avui en dia és una realitat multicultural com tota Europa. Tenim comunitats nacionals, ètniques, religioses de procedència diferent i la pregunta és com ho podem fer per millorar l'espai del diàleg intercultural i interreligiós entre les persones que procedeixen de comunitats diferents.